L'hivern de 2017 ha començat avui capvespre a les 17:28, hora oficial. El seu inici el determina el solstici d'hivern, quan el sol assoleix la seva mínima altura aparent al cel de l'hemisferi nord. Concretament, el sol a migdia estava situat a 23 graus i mig de latitud al nord de l'Equador, just sobre una línia imaginària denominada Tròpic de Càncer. La data exacta d'inici de l'hivern és variable. Pot caure el 20, 21 o 23 de desembre, però aquest segle, a l'hemisferi nord, començarà sempre el 20 o 22. Precisament, per la posició poc elevada del sol a migdia, les ombres projectades són les més llargues de l'any. També és el dia amb manca hores de sol i, en conseqüència, el de la nit més llarga de l'any. A les Balears gaudirem de 9 hores i 22 minuts de sol. Això són 5 hores i 36 minuts manco que el dia del solstici d'estiu, el més llarg de l'any. Les sortides de sol més tardanes tenen lloc en la segona setmana posterior al solstici i les postes més primerenques es poden observar en la setmana anterior. En aquesta època, el sol mai es pon al cercle polar antàrtic i se situa sempre per sobre de l'horitzó les 24 hores del dia. Fora del cercle antàrtic, sortides i postes són més lentes i, per tant, ofereixen un major espectacle. Que faci fred a l'hivern no depèn de la distància al sol. Així, curiosament, el pròxim 3 de gener serà el dia del periheli, aquell en què la Terra es troba més a prop del sol. L'hivern és l'època més freda a conseqüència de la inclinació de l'eix terrestre. Els rajos solars incideixen de manera manco perpendicular en aquests mesos i, per tant, l'energia que arriba és menor. El periheli no suposa cap escalfament, però sí que condiciona la durada de l'estació. A prop del Sol, la Terra descriu un moviment orbital més ràpid. L'hivern és, per tant, l'estació que menys dura, 88 dies i 23 hores fins al proper 20 de març.